Martí Carreras, bona tarda. Bona tarda. I gràcies per venir fent els estudis de Catalunya Ràdio. Amb aquesta estrena entre mans d'aquí a pocs dies, primer posem-nos en situació i fem que la gent et conegui. Martí Carreras, 36 anys, una persona... 26 anys, t'he posat 10 anys més així per la patilla, perdona, 26 anys. Una persona que ve del món del clàssic, has escrit òpera, has escrit moltes bandes sonores també. Explica'ns una mica les teves procedències, has estat al Liceu per l'ESMUC. Sí, jo vinc de l'Ametlla del Vallès, que és un poble al costat de Granollers i la Garriga, i vaig estudiar primer a l'Escola de Música del Poble, després a l'Escola de Música de la Garriga, Conservatori Josep Maria Rovira de Granollers, i després ja vaig passar al Conservatori del Liceu i a l'ESMUC, al Conservatori Superior de Música de Catalunya. Amb 26 anys, a més, tens moltes estrenes ja al darrere. Estrenes com, per exemple, llegíem que hi ha una peça destacadíssima que és una òpera al voltant de la maternitat d'Elna, que s'ha estrenat en versió reduïda al Foyer del Liceu, però ha corregut també en format gran. La teva relació amb aquest món de la música clàssica, el món de l'òpera, no sé, va ser un encàrrec? Què va passar? Sí, a mi sempre m'ha agradat molt l'òpera i el director de l'Orquestra de Cambra de la Garriga, l'Alfons Reverter, em va proposar, quan estava acabant la carrera de composició a l'ESMUC, si m'animava a compondre una òpera. I aleshores vam estar durant molt temps pensant temes, vaig arribar a escriure 2 llibrets que els vam haver de descartar perquè, bueno, per temes de drets d'autor, perquè volíem fer, per exemple, la plaça del dia en plan òpera, però llavors, clar, hi ha els drets de la Mercè Rodoreda i com que això venia d'un entorn local i tampoc podíem aquí ara començar a pagar drets d'autor, vam decidir fer una història que fos de zero, és a dir, és una història que hem creat però basada en un fet històric, que és la maternitat d'Elna. Llavors, en aquest cas no hi ha drets d'autor, els tenim nosaltres. En tot cas, és una història real. És una història real. I has pogut fer la teva elucubració al voltant d'aquest fet tan destacat de la història de Catalunya. Sí, això mateix. És una història molt maca perquè parla de l'exili dels republicans. Bueno, de fet, és una història fosca perquè parla de tota la gent que es va haver d'exiliar durant la dictadura franquista, i la part maca és com l'Elisabeth Eidemez, que era una infermera suïssa, acollia totes les mares embarassades que estaven al camp de concentració d'Argelès. I llavors, gràcies a ella, van poder néixer uns gairebé 600 nens a la maternitat d'Elna. Un tema molt de fibra, molt de flor de pell. Clar, també buscàvem un tema així perquè amb la música es pogués expressar millor. Sempre va haver un tema d'aquest tipus.
En el teu currículum també hem llegit que t'ha tocat estrenar o has fet una feina, un encàrrec que has tingut amb orquestra i carillons, que això no deu ser fàcil. Sí, el carilló és un instrument molt curiós. Carillons, exacte, no carilló, que sempre ho diem malament. Sí, bueno, és que el carilló, també hi ha el carilló que hi ha de les escoles de música, el carilló orts de plaques, però en aquest cas és un carilló de campanes, que això vol dir és un piano que en lloc de tenir les cordes, com tenia el piano, té campanes. El que passa és que els carillons s'acostumen a trobar en esglésies, o aquí a Catalunya l'únic que hi ha és el del Palau de la Generalitat, que el toca l'Anna Maria Reverter, i aleshores fa un parell d'anys va haver un congrés mundial de carillonistes i es va celebrar un concert de la Sagrada Família i em van encarregar una peça per carilló i orquestra de cordes. A nivell d'encàrrecs vas entrant amb instruments, amb mons que són cada vegada molt diferents. Això deu ser molt enriquidor. Sí, jo m'ho prenc com un repte perquè tant el carilló quan el vaig compondre la primera vegada com ara la copla amb el Memorial Serra, en els dos casos ha sigut introduir-me en uns instruments que no havia estudiat a la carrera, per tant eren dos instruments nous, però per mi perfecte, perquè així ara que ja he compost una vegada per ells, doncs puc tornar a compondre. A l'ESMUC, a l'Escola Superior de Música de Catalunya, vas ser alumne de Salvador Brotons, de l'Albert Guinovart, dues persones que han escrit per copla. No sé si en aquell moment vau poder treballar aquest tema d'alguna manera, ni que fos tangencialment. Doncs jo vaig estudiar amb l'Albert i amb el Salvador i vaig aprendre molt amb ells, em van ensenyar molt. El que passa és que la copla a vegades no dona temps d'arribar a tocar-ho perquè hi ha tants temes de composició, però bueno, jo trobo que estaria bé afegir-ho no a la classe de composició, sinó com a una matèria dins de la matèria d'orquestració, d'instrumentació, que sí que es toca a l'ESMUC, però en canvi no es parla mai de la instrumentació per copla. Així que podria ser una proposta afegir el pla d'estudis. Estem convençuts que seria una gran proposta. Sí que hi ha algun treball, sí que hi ha la copla de l'ESMUC, sí que hi ha els instruments reconeguts, tot i que no hi ha alumnes ara mateix, o en alguns d'aquests instruments, però bé, la composició per a copla seria, si no la fem a Barcelona, si no la fem a Catalunya, clar, és que la podríem fer, no? I és que a més que si volem que el gènere es mantingui viu, a part de seguir tocant les sardanes sempre, s'ha de crear música amb aquest gènere. Martí, quan te truquen i et diuen que et volen encarregar una peça per a copla, què penses? Doncs jo he cantat. No t'ho havies plantejat mai? M'havia plantejat que algun dia sí que m'agradaria escriure per copla, perquè és una sonoritat que m'agrada. El que passa és que si no hagués sigut pel Memorial Serra potser hauria trigat més, hauria trigat 5-6 anys. Ara doncs ja he tingut l'oportunitat i és el que et comentava, que això t'anima a tornar-ho a fer perquè ara ja et sents més segur amb els instruments que desconeixies. Quines dificultats has trobat? Doncs, aviam, la primera dificultat, que pot semblar molt tonta, però és al moment d'escriure amb el programa d'ordinador no tens els sons de tenora i de tiple. Ho has combinat amb un oboè i amb... Sí, he hagut de posar al lloc de la tenora un corn anglès i un oboè al tiple, que no sonen gens com una tenora i un tiple, però almenys era el so aquest de doble canya i sí que et podies fer una idea. A nivell de coneixements, per dir-ho així, les claus són les claus, les seves transposicions musicals són les que són, no tenia molt de secret, no? Això hi ha un tractat de Joaquim Serra, que és el seu tractat de copla, i amb aquest tractat i tot el material que em van passar des de músics per la copla, em van passar moltes peces per analitzar, molts àudios, i vaig escoltar, llavors ja vas traient idees. Aquesta és una gran feina, la que fa la gent de Músics per la Copla, en Jesús Ventura, en Josep Maria Serracant, que sempre fan aquesta tasca amb el compositor encarregat, no? De dir, mira, escolta tot això. Què has descobert de tot el que has pogut escoltar? Algun compositor que t'hagi sorprès? Joaquim Serra a part, m'imagino, no? Sí, bueno, doncs precisament Joaquim Serra no és dels que coneixia més, perquè coneixia més Garreta i Toldrà, que potser sí que seria com el trident, el Serra, el Garreta i el Toldrà, però ara, ja que és el Memorial Serra, doncs he aprofundit més amb Joaquim Serra i he descobert peces com, per exemple, La presó de Lleida, que sí que coneixia la melodia, però no sabia que hi havia fet
una versió que és molt maca per 2 cobles i em va agradar molt escoltar-la, i molts altres compositors de sardanes i de música de coble que ells em van passar CDs i me'ls vaig escoltar. Coneixies l'àmbit sardanista, m'imagino, en el format sardanista. Sí. No sé si en balles, fins i tot. No, m'agradaria aprendre'n, però no... Tens oportunitat, eh? Bueno, el concert no, el concert que aquesta que escoltar. Ara, quan s'acabi el concert, ens apuntem. Molt bé, és una bona opció. Clar, hem parlat d'aquests clàssics, no? Serra, Garreta, Toldrà. A nivell contemporani, els últims anys també s'ha fet molta feina, no només amb el memorial, sinó també d'encàrrec. Hi ha algun compositor que hagis descobert? Potser les obres del Brotons, del Guinovart? Sí, vaig escoltar, per curiositat, les obres de l'Albert i del Salvador i bueno, clar, m'encanten. T'ha sorprès que la cobla pugui arribar en aquest format més contemporani? És el que comentàvem abans, jo crec que tot, tant si és la cobla com si és un altre conjunt instrumental d'un altre país, tot perquè es mantingui viu necessites que hi hagi creació musical. Aleshores, la cobla ha de seguir tocant la sardana de sempre, però també una via de promoció és fer nova composició, jo crec. Per tant, no m'ha sorprès, jo trobo que és saludable per la música. Claríssim. Pel que veig, prejudicis zero, tu, al moment de que et van dir cobla. Bueno. No, perquè hem de tenir prejudicis. Bueno. És la nostra música, de la mateixa manera que... No, però allò de, home, són instruments tradicionals, que sí, desafinats, des del desconeixement moltes vegades, pots trobar amb algú que... Mira, una altra vegada vaig compondre per instruments que no estaven sense el temperament, amb el temperament barroc, amb l'afinació barroca, i també podries dir que sonen desafinats, però és que és la sonoritat que hi havia a l'època. Llavors, en lloc de pensar que estaven desafinats, si penses que és com sonava a l'època, és una altra manera de veure-ho. Amb l'estrena, i ara ja parlem de l'obra, és l'Ametller d'hivern, que fa referència totalment al teu municipi de naixement. Explica'ns una mica amb què t'has inspirat. Sí, com us deia abans, soc de l'Ametlla del Vallès, per això d'aquí ve el nom d'Ametller, i m'he inspirat és una suite per cobla, això vol dir que té 7 petites peces que es poden tocar per separat o tot seguit, com farem el dilluns. Aleshores, m'he inspirat en 7 espais de l'Ametlla del Vallès que són importants per mi perquè tenen algun record de la meva infància. Són 7 espais que es transformen en 7 formats de poema o formes de poemàtica, no? Sí, he volgut posar un títol per cada una de les peces, un títol d'un tipus de poema, per exemple, un epigrama, un idili, un haiku, en funció del caràcter que tenia cada peça. El haiku et lliga, en aquest cas, amb la teva passió, diguem-ne, pel món del Japó, no? Que has descobert fa poc, ens explicaves abans de l'entrevista. Sí, sempre m'ha tret la cultura japonesa, des de les pel·lícules de Hayao Miyazaki, de Beiichi Shihiro i tal, fins a la cultura tradicional. I has posat un guinyo aquí, també. He posat un guinyo, sí. Vale, de fet, ja els haikus, ja tinc alguns llibres a casa de haikus i sempre m'han cridat l'atenció que són 3 versos curts i està ja tot condensat. Que no és fàcil, escriure un haiku i donar-hi sentit, clar, evidentment. Ja sé que és molt difícil posar etiquetes. Digues. Els 7 moviments són de caràcter clàssic, romàntic, no sé, com els situaries? O cada un té un format diferent o un estil? Clar, és que romàntic no som perquè no estem al romanticisme, podríem dir post-romàntic, potser, però aquest del haiku, per exemple, és més minimalista i hi ha algun que és més intentat imitar doncs, el que per mi és la sonoritat més mediterrània, diguem-li catalana, així que quan escoltes, a mi, per exemple, hi ha moltes peces de la Mot de Grignon que em sonen a sonoritat catalana. I llavors he intentat imitar una miqueta aquesta sonoritat, però sense establir comparatiu. No, amb el segell Martí Carreras, en aquest cas, ens imaginem. Clar, aquests dies esteu preparant, esteu fent els assajos. T'has sorprès quan ho has sentit amb la Cobla Mediterrània? Sí, m'ha sorprès a positiu. Però allò que t'havies imaginat, ho has pogut sentir? Sí, i també he pogut canviar coses, que això és molt important quan sents aquests, sobretot al Memorial Serra hi ha l'oportunitat del primer assaig, pots apuntar tot el que veus que no funciona perquè és diferent escoltar-ho amb el programa d'ordinador que a la realitat, i llavors al segon assaig ja vam venir unes partitures diferents i vam poder arreglar totes aquestes coses. Que han patit els músics?
Jo crec que... Bueno, em sembla que no, però sí que és veritat que al primer assaig vaig posar molt poques respiracions. Llavors, del primer al segon... definitivament. Del primer al segon assaig vam treure uns quants compassos que es podia prescindir i llavors així tothom arriba amb aire als llocs i no cal patir. Per tu que tothom toqui a gust i ja està. Com vas veure músics vermells ja vas dir no. Sí, bueno, bàsicament el trompet, és que li vaig posar, semblava un concert per trompeta. I tampoc que toquessin tots, no calia que totes les melodies anessin al trompet. Dèiem en un primer moment que aquesta és la teva oportunitat que t'han donat i que t'has trobat per escriure per a Copla i apuntes clarament que ara que ho coneixes no tindràs cap excusa per no fer-ho, no? Per indagar en aquest àmbit. Sí, ha sigut una molt bona oportunitat per iniciar-me en el món de la copla i és el que et deia, que ara que ja ho he provat, doncs, com que m'agrada molt com sona la copla, doncs m'agradaria tornar a fer alguna altra composició per copla. Tens alguna cosa al cap ja o què? A banda d'aprendre a ballar sardanes, que serà en breu. Doncs ara mateix no, és que just acabo d'acabar les partitxeles del que tocarem el dilluns, de l'Ametller d'hivern, però que totes les idees són benvingudes. Si no, d'aquí una setmana segur que tindré temps per pensar-ho. Doncs Martí Carreras, recordem aquesta estrena en el Memorial Joaquim Serra de l'Ametller d'hivern, una suite per a copla que descriu aquests espais característics de l'Ametlla del Vallès tan associats als teus records d'infància que no fa tants anys. Martí, gràcies per acompanyar-nos avui a Catalunya Ràdio. Gràcies a vosaltres. Recordeu, per tant, dilluns dia 4 de novembre a les 8 del vespre al Teatre Romea aquesta nova edició del Memorial Joaquim Serra.